Suposadament, ens van conservar només tres. Enguany es compleixen 45 anys de la troballa d'una de les peces més representatives de la cultura talaiòtica, el brauet de Torralba. Es va documentar durant la campanya de 1979 en el marc de les excavacions dirigides pels doctors Manuel Fernández Miranda i William Waldron dins el recinte de taula del jaciment. Aquestes imatges inèdites són el testimoni gràfic d'aquests treballs. És la representació d'un animal sagrat, no? Aquesta representació també de la virilitat, de la potència, de la força, i bueno, tampoc és res estrany si pensam que en tot el Mediterrani també aquest tipus de representacions també són molt habituals. L'estatueta va ser localitzada als peus d'un altar de pedra situat de vora la taula, que semblava estar ocupat per una altra estatueta de bronze que va ser arrabassada en algun moment i de la qual hi van quedar les tres potes enclavades a terra. El brauet és la prova que retia culte al bou als santuaris de taula. És un animal de on pots extreure recursos alimentaris, com pot ser la carn, pots treure la pell, és un animal de força també que t'ajuda, és un animal d'atracció. La figura de bronze del brauet és una de les principals atraccions del Museu de Menorca. L'estatueta pertany al talaiòtic final, el que permet datar-la entre el segle IV i II abans de Crist.